el disseny de llibret ha canviat molt. Abans era una ferramenta que les falles tenien oblidades i simplement se gastava com a suport on volcar informació al voltant de la falla, al voltant de la fallera, però sense cap línia argumentativa ni res per l'estil. Era això, era un suport on ficar tota aquesta informació que era obligatòria que estiguera, però sense un criteri i una coherència. Amb el pas del temps, des de meitat dels anys 2000, de la dècada dels 2000, es començaven a eixir llibrets ja que valia la pena tindre-los com a llibre de capçalera.